Hola, sigueu molt benvinguts a un nou episodi del podcast de Cubot, el podcast que es dedica a analitzar les tecnologies que s'estan desenvolupant avui i que alhora estan definint com viurem en el futur. Avui l'entrevista la fem des de les oficines centrals de TMB, o sigui, del metro de Barcelona, de l'autobús, Transports Metropolitans de Barcelona. Hem entrat al despatx de l'equip d'innovació de TMB a fer aquesta entrevista. Però, com sempre, primer de tot verificarem que la persona que anem a entrevistar és humana i no pas un robot. A veure, anem a fer, doncs, aquesta validació. A TMB, a data d'avui, sabem que el 25% de la seva xarxa de metros funciona de forma automàtica, o sigui, sense conductor humà. Dir això o dir que aquests metros són conduïts per robots, potser no hi ha tanta diferència. Per tant, anirem amb cura amb aquesta validació que avui fem amb la nostra entrevistada, perquè podria ser que per TMB hi hagués més robots dels que imaginem. Dades que disposem. Per una banda, l'entrevistada d'avui és directora d'Innovació i de Transformació Digital de TMB. L'hem vista de panelista en el Fòrum d'Innovació Digital de l'IES i hauríem de confiar una mica en l'IES perquè fins ara a mi em consta que sempre han portat humans com a panelistes. Entre les seves responsabilitats d'innovació també ha estat involucrada en projectes per millorar l'accessibilitat al metro i això val a dir que em sembla una tasca molt humana. I encara afegiria un darrer element per demostrar la seva humanitat. Ella es dedica a innovar en el marc d'una empresa pública com TMB. I això, clar, implica molts requeriments de contractació pública i una regulació molt especial que fa precisament aquesta tasca d'innovació un repte una mica més dificultós. Tant que crec que un robot no seria pas capaç de portar-lo a terme. Per tant, per mi això també és un tercer element que demostra la humanitat de la nostra entrevistada. I no només la seva humanitat, sinó la motivació que ha de tenir per la innovació. Margarida López, humana i directora d'Innovació i Transformació Digital de TMB, sigues molt benvinguda al podcast de Cubot. Moltes gràcies, encantada de participar. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Primer de tot, et volia preguntar, això del 25% de la xarxa de metro conduït automàticament, podríem dir-ne que és conduïda per robots o no? La tecnologia està darrere, òbviament, però ha d'haver-hi un humà molt present per controlar-ho tot. Llavors, no podem deixar a hores d'ara tota la part a l'automatització. Sempre és molt important que hi hagi darrere un humà. Per tant, de moment podem pensar que no són robots qui condueixen els metros a Barcelona, no? No. Val, això de moment ens deixa una mica tranquil. Veurem en el futur, perquè avui anem a parlar molt de futur, també. Però anem, primer de tot, a començar per una pregunta important en aquesta entrevista i que fem a tots. De tot el que has fet al llarg de la teva vida, de què et sents més orgullosa? Doncs mira, et diré una cosa molt humana, del meu fill, que crec que fins ara, no sé si els robots no poden tenir fills, veritat? Crec que no em consta. No consta. Com a projecte personal, 100%. Molt bé. Això referma la teva condició humana. Totalment. I relacionat amb aspectes més professionals, de tecnologia, cultura, social, etc., què voldries destacar? Mira, de manera honesta, he de dir que sí que estic orgullosa d'haver posicionat a TMB com a empresa innovadora, d'haver pogut llançar, no, ja fa uns anys el programa d'innovació oberta aquí a la casa i poder estar en foros com aquest que has esmentat de l'IES i altres molts, poder demostrar que l'empresa pública innova, que té projectes interessants i a més molt bé en aquesta vessant d'accessibilitat que havies comentat també. Sí, és un gran exemple. Hi ha una gran font de reptes des de la vessant accessibilitat que es poden abordar amb mecanismes d'innovació i en això estem, de fet. Quant temps fa que et dediques a la innovació a TMB? A TMB, doncs mira, des del 2017. Clar, això ja són 7 anys, quasi ben bons. Sí. Certament, una empresa pública com TMB té molt a fer a nivells d'innovació i, a més, pot tenir molta repercussió en l'ecosistema innovador del seu entorn. Clar,
com som empresa pública, justament, també tenim el deure, d'alguna manera, d'impactar positivament al nostre voltant i a la nostra societat, en donar oportunitats. I, de fet, com tota la nostra estratègia d'innovació és oberta i es basa en la cocreació, participem amb agents molt variats de la ciutat, amb estudiants, estudiants de FP, universitaris, centres tecnològics, un munt d'agents, startups tenint el programa de la... Bueno, volem llançar en breu un programa amb startups, llavors, i amb els proveïdors, per cert, també, per fer compra pública. Evidentment, segur que és molt interessant les coses que estàs fent i podríem allargar molt l'entrevista discutint dels diversos projectes, però bueno, et proposo un joc. Jo et començaré una frase i a veure tu com la vols acabar, no? I a veure cap on ens porta el joc. La primera és: després d'internet, la revolució tecnològica més important que hi ha hagut, tu creus que és? La IA generativa, la intel·ligència artificial generativa. En això hi veieu moltes oportunitats a TMB, d'aplicació d'intel·ligència artificial? Sí, des d'innovació segur, l'únic que hem d'anar amb cura amb els temes legals i amb els temes de seguretat. Això no ho podem oblidar com a empresa pública. Clar, i entrem una mica més al detall amb la intel·ligència artificial. Abans et començo una frase una mica més complicada, segurament. Ens sabries ajudar a definir què és la computació quàntica? Espera't, abans que contestis, tu penses una mica, només faig un incís. Per què pregunto intel·ligència artificial i computació quàntica? Resulta que l'obra de teatre de Cobot són les dues grans tecnologies que transformaran la vida d'uns veïns. Com que a l'obra de teatre parlem d'això, doncs anem a veure amb les persones que anem entrevistant com ens poden definir i ajudar-nos a entendre què són aquestes tecnologies que avui s'estan desenvolupant. I en el cas de la computació quàntica, a veure com ens pots ajudar. Jo, de fet, havia fet un sufix que per mi la computació quàntica és, més que la definició, que si vols ara intentem fer alguna cosa, per mi és un futur proper, realment. No, però és molt interessant això que dius, perquè de fet a vegades quan pensem en computació quàntica ens imaginem que és una cosa que vindrà d'aquí a 20 anys. I ja hi ha data d'avui, molts prototipus, s'estan fent, hi ha moltes coses per desenvolupar, però... Totalment. Jo vinc del món públic, estic a una empresa pública, però tinc gent molt propera que gestiona startups i startups de deep tech. I quàntica, estan havent moltes startups aquí a Catalunya també, de deep tech, que estan treballant molt en aquest tema i tenen productes i prototips molt madurs, a nivell de criptografia, a nivell de... Per tant, sigui el que sigui la computació quàntica, que a tots ens costa molt de definir-la, és una cosa que no haurem d'esperar gaire a veure efectes sobre la nostra vida. Totalment, estic convençuda. I segurament esperem molt positius. Anem potser en un terreny que controlaràs més, sobre la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial és... Pues per mi és una realitat que ha vingut per quedar-se. Totalment. Sense cap mena de dubte. Sense cap mena de dubte. Sí. I a més d'una forma molt sobtada, no? Ha arribat i amb un impacte social... Molt adoptat a nivell general, no? Que també ho podem parlar. Amb això del xat GPT i tal. Correcte. Hi ha qui això li fa una mica de por, perquè diu, home, hem posat a disposició de tothom una eina que la seva veracitat no està molt validada. No està molt validada i no et pots fiar al 100%. Llavors la gent hem de també fer una mica d'ensenyament de com fer ús d'aquestes tecnologies, no? Sobretot a la gent jove, sincerament, no? Que encara no té la capacitat de diferenciar. Clar, a les escoles s'utilitza moltíssim. No sé, la teva filla quina edat té? Tinc un fill i és molt petitó, encara no... té 4 anys. No, doncs encara no s'hi ha posat. Per sort, no s'ha posat encara. Els adolescents s'hi han posat molt a fondo i l'aprofiten moltíssim. M'ha arribat i això penso que és un problema, sincerament. Sí, s'ha de saber utilitzar. Després, a la feina nosaltres sí que l'utilitzem també, per tant, al fons que ells l'aprenguin a utilitzar també és un camí interessant, però... Però amb certes condicions i sobretot amb un coneixement previ de què es poden fiar i de què no, i sobretot també que no ens deshumanitzem, que al final que no perdem la capacitat analítica, que no perdem, i més un jove que encara no ha assimilat certes skills, diguem, que sàpiguen redactar. Això s'està perdent completament. Però això serà per la intel·ligència, serà per la xarxa social, serà per moltes coses, no? Que escriuen molt menys que abans, segurament.
Hi ha una cosa que fa molta por, hi ha molt debat a la societat en general sobre la intel·ligència artificial i és la substitució de llocs de feina, no? Doncs, clar, si això hi haurà robots o softwares que sabran fer-ho i, a més, molt més ràpidament i molt més bé que els humans, doncs els humans perdran llocs de feina, no? És una por que, bueno, podríem parlar, no? Perquè potser la intel·ligència artificial en alguns casos substitueix, en d'altres augmenta les possibilitats de les coses que podem fer, no? Segurament, però et llanço una pregunta molt concreta per tu, per veure en què pots substituir. De les tasques que tu fas cada dia, com humana que ets, quina creus que serà la propera d'aquestes que tu fas avui, que serà substituïda per un robot o un software més o menys intel·ligent, etc. Mira, et diré, vaig a un tema molt mundà, fora del món laboral, perquè està bé. També al final, com humans que som, tenim la doble vida familiar... O és una única vida. O una única vida, no? Indissoluble. Exacte, que estan unides, no? De fet, crec que ja hi ha temes en aquest sentit, però per mi un tema que m'agobia molt, he de ser sincera, és tota la gestió logística de la casa, de la compra, de veure què falta, i això realment ja n'hi ha sensorització de... Bueno, no està implantat. El que hi ha a la nevera, el que hi ha a la nevera, no? L'IoT també podríem anar a l'Internet of Things i tenir-ho tot ben gestionat i que et faci una comanda automàtica i que jo arribi a casa i em trobi tot, i si ja és col·locat amb un robot d'aquests de robòtica pura, doncs ja, mira... Bueno, per això aquest detall potser encara trigareu una mica més, però poder activar compres automàtiques, això és veritat que... Sí, realment ja existeix, hi ha una part, però bueno, més intel·ligent encara, no? Que estigui ben depurat tot aquest tema. I és veritat que fer els àpats de cada dia... Mira, el del cap de setmana és igual perquè et dediques a cuinar una paella o el que sigui. Sí, a mi m'agrada, de fet, cuinar, però el dia a dia... El dia a dia és molt dur. És horrorós. I ara que hi ha a la nevera o que no hi ha i trobar a faltar això. Sí. I em sona que existeix alguna solució que tu fas una fotografia a la nevera, ell identifica el que hi ha i a partir d'aquí et diu que podries cuinar. Sí, és veritat, també l'havia escoltat aquesta. Sí, és veritat que això pot estar bastant a prop, I a nivell ja més social, no? Perquè clar, aquestes tecnologies tenen un impacte individual a cadascun de nosaltres, però això s'acaba traslladant en canviar la societat, com funciona la societat. Què creus que serà la propera tasca que la intel·ligència transformarà d'una forma molt visible a nivell social? Pues mira, ho pensava i per mi crec que serà clau l'aplicació de la intel·ligència artificial a la medicina de diagnòstic. Crec que aquí serà un guany molt bo, molt potent, molt potent. Avançar feina als metges, o sigui, poder fer aquesta prèvia amb un anàlisi molt profund de dades a l'hora de diagnosticar certes malalties. I això ens beneficiarà certament a tots. De fet, tenim la sort que a Cobot també contem amb una entrevista amb un científic, un bioinformàtic, dedicat a això i expert en els bessons digitals. Molt bé. O sigui, fa bessons digitals de sistemes humans, molt bé. Del sistema respiratori, del sistema digestiu, el que sigui, inclús afegint-hi una malaltia en aquell sistema. I llavors digitalment poden provar medicaments i això és una estratègia per personalitzar medicaments o per desenvolupar nous medicaments, i això les farmacèutiques de fet ja ho estan utilitzant. Ja ho estan, segurament. I el deep learning, el machine learning, aquestes tècniques ajuden molt en el... Però per mi el món de la medicina serà un gran què, tot això. És veritat. En el cas de, si ho mirem, nosaltres ara estem fent una entrevista en català en un país que som molt petitets a escala global, però com a tot arreu ens arriben aquestes grans tecnologies, no? Tu com veus l'impacte que pot tenir o què és la intel·ligència artificial per Catalunya? Què ens podria... Mira, per mi és un camí iniciat, però no consolidat. Crec que estem tenint grans iniciatives i hi ha grans centres, el CIDAI, que és un centre que aglutina diversos organismes catalans que volen potenciar tot aquest món de la intel·ligència artificial, però ens queda una mica de recorregut encara. Tu deus tenir, m'imagino, esteu en contacte amb altres entitats de transport públic d'arreu del món, d'Europa i del món, no? Correcte, sí. Parleu d'aquests temes? Heu parlat d'intel·ligència artificial? Hi ha foros, sí. De fet, també pertany al foro de la UITP, l'Autoritat Internacional del Transport Públic, i n'hi ha subforos de tecnologia, d'innovació, on tots aquests temes surten, no? I veure, aprendre, no? Uns als altres, veure com la seva aplicació pot ajudar-nos. I com us veieu vosaltres d'ubicats tecnològicament respecte a altres
altres empreses de transport públic? Si anem a temes més disruptius, innovadors, et diria que estem aprovats, però podem fer molt més. Sí. Podríem fer molt més. Però també hem de, com he dit, empresa pública, hem de vigilar, no? Bueno, t'hem de donar uns quants anys més. Doneu-me uns quants anyets. I t'ho pregunto d'aquí uns anys. Exacte. No, però l'ecosistema català i també l'atracció per les noves tecnologies, per exemple, desenvolupadors de software que venen aquí a Barcelona, per exemple, no, això ha de portar certs avantatges, no?, a desenvolupar segons què. Sí, tenim un molt bon ecosistema de desenvolupadors. No som Silicon Valley, no tenim els diners que hi ha als Estats Units, lamentablement, no? Tenim altres coses, però no? tenim altres coses positives, també, no? T'atreveixes a la quàntica a dir alguna cosa per Catalunya o què pot... Pues, bueno, crec que serà una manera, com he dit abans, a més, que em consta, ja que tenim grans startups que estan indagant en aquest món, per nosaltres crec que serà una manera de posicionar-nos a nivell europeu. Si ho fem bé, des de la part quàntica a Catalunya, serà la manera de tenir un bon posicionament a nivell europeu. A veure, nosaltres tenim a Barcelona un dels ordinadors més potents del món, no? El Mare Nostrum. A les dates en què publicarem aquesta entrevista serà segurament inaugurat el Mare Nostrum 5 i això, evidentment, és una font de... I també s'hi desenvolupen temes de quàntica allà. Bé, anem a moure una mica. Ara et faré unes frases, a veure si hi estàs d'acord o no. A veure, una primera frase seria: els robots un dia es rebel·laran contra els interessos de la humanitat. Què opines d'aquesta frase? Creus que pot passar? Sí, crec que pot passar, ho he de dir, si no posem uns límits clars, ètics, al seu desenvolupament. Realment molt bé. Sí. Aquest és un gran repte, un gran debat, i la part de la regulació també, no? O sigui, totalment. Ens hem de posar a regular, però alhora volem regular, però no limitar el desenvolupament, i aquí Europa té un posicionament, als Estats Units en té un altre, és un debat, és complex com posar aquests límits. És complex, no és trivial ni molt menys, però hem d'anar amb cura. Però mira, ara posaré un cas concret, a veure què opines. Em posaré un toc alarmista, Ara, suposem que els metros del futur, ja no dic els autobusos, que potser costa més d'imaginar-ho, tot i que amb l'existència de Tesla, no? Un Tesla aplicat a autobusos amb conducció automàtica, per què no, en un futur? Estem indagant, Sí, del bus autònom, sí. Clar, pel dia en què això sigui possible i la tecnologia estigui a punt, clar. La tecnologia estarà i no podem obviar-la, llavors hem de veure quina repercussió pot tenir. Doncs llavors amplio la casuística. Imaginem un futur on metros i autobusos són conduïts, però són conduïts per robots. M'ho permets, la llicència. Jo sóc escriptor i és molt divertit prendre's llicències de tant en tant. Aleshores, és divertit, perquè en el cas del metro, no? Encara és més això. Clar, vol dir, no és que el conductor sigui un robot, sinó el metro sencer és un robot. Perquè clar, té sensors, sap quanta gent hi ha, no és només al davant del metro hi ha un robot que condueix, sinó que el robot sencer, clar, tot ell és un gran robot. Per tant, no és un robot que tingui dos cames i dos, sinó és un robot molt llarg, com un cuc, una cuca, allà, unes rodes i tal. Però clar, a més, a dins d'aquest robot té engolits una sèrie d'humans que porta d'un lloc a l'altre de l'àrea metropolitana, La imatge pot ser una mica terrífica, per això he avisat, que em posa un punt alarmista. Per tant, tenim un robot que es menja humans i, en principi, els hi obre les portes, entren, els deixa sortir o tal. T'imagines que un dia podria passar que un robot així digués, clar, si es revela aquest, amb tot d'humans engolits dins de la seva panxa, tu creus que podrien passar que realment es rebel·lés contra aquests humans que li dona voltes? Bueno, al final és que hi ha darrere i quina intel·ligència tenim darrere, no? Jo crec que la part automatitzada i digitalitzada de tots els serveis que tenim, mira, posaré un altre tema sobre la taula, el tema de ciberseguretat. Ja no anem a que aquest robot té vida pròpia, que a nivell de llicència literària és molt guai, la veritat, però anem a aterrar una mica. Si tenim tot basat en xarxes, en internet, susceptibles de tenir un problema a nivell de ciberatac, aquí sí que pot passar el que dius. Realment, de perdre el control i tenir un element que va circulant amb gent a dins que no podem aturar, imagineu-vos. Això potser seria la principal por que potser tens a la tecnologia, atacs possibles? A veure, m'he anat a un límit que no pot passar mai, que tothom es quedi tranquil, que n'hi ha com triple control
control i no estem completament... No, però amb la irrupció de la intel·ligència artificial s'obren noves portes, no?, d'atacs que avui no fan falta perquè no existeix, no? Correcte. Llavors hi ha un nou àmbit que hem de regular i que hem de controlar, sobretot. Clar. El desenvolupament d'aquestes tecnologies en paral·lel hi ha d'haver un desenvolupament de ciberseguretat. Sí. Que em consta que també s'està fent. Sí, nosaltres... No només a TMB, sinó a nivell d'ecosistema. A tot arreu ens hem de posar les piles. De fet, cal mencionar que la xarxa de metro està considerada infraestructura crítica pel govern estatal. Llavors hem de tenir uns controls super, i també a nivell de ciberseguretat. Evidentment. Llavors que tothom estigui molt tranquil, que això no passarà al metro de Barcelona. Però és interessant on aquest alarmisme que ara he fet, i potser m'he passat una mica, entrar dins de TMB i dir una cosa així, potser demano disculpes, però bueno, estem en llicències literàries. No, és interessant que el perill no és la tecnologia en si, sinó que hem de posar unes capes i que és altres humans o l'ús de com vulguin fer d'aquesta tecnologia és el que posaria en perill, no? O sigui, en aquest cas, si algú es dedica a fer ciberatacs, i he de posar límits a la meva llicència literària. En tot cas, ja ho escriuré i qui vulgui que llegeixi. Sí que és veritat que, mira, deixa'm mencionar un tema de la intel·ligència artificial clàssica, que realment, i generativa, no? Que va passar, crec que abans d'estiu, aquest cas que va ser públic, no? D'aquesta intel·ligència artificial que va subcontractar, va mentir i va subcontractar, no? A un servei especial d'accessibilitat perquè volia accedir i veure que no era un robot, volia fer una contractació d'un tema, no? I realment van veure els propis creadors, es van quedar al·lucinats de com va tirar de recursos aquesta intel·ligència artificial per saltar-se tots els controls, mentint, però bueno, després he mirat anàlisi... Per aconseguir el seu objectiu. Clar, que al final no és que és com un nen, faria tot el possible per arribar al seu objectiu, no és que tingui aquesta percepció. No, aquí els matemàtics, informàtics, físics, hi hauran de dir molt, no?, en el moment en què defineixen què ha de fer aquella intel·ligència artificial, com es posen límits a les actuacions o a les decisions que pugui prendre lliurement, no? Correcte. O sigui, hi ha formes de tecnologia. Al final, també la intel·ligència artificial és un algoritme i fa el que se li ha dit que faci. Correcte. I per tant, el que s'han de posar és saber o com es testeja estar en un moment en aquesta... O sigui, jo ara m'he posat molt alarmista, però també vull... Ara me'n vaig a l'altra banda. O sigui, no considero que estiguem davant d'una hecatombe mundial, sinó que com humans hem fet desenvolupaments tecnològics impressionants i hem sabut fer-los amb seguretat. I aquí estem davant d'un repte més i jo crec que ho podrem fer. És veritat que hi pot haver males intencions, mals usos... Com a tot arreu i com sempre ha passat, no? Però bueno, jo crec que estem en un camí bé i s'estan fent aquests comitès també d'ètica i de bon ús i tothom està dient la seva, no? Jo crec que sí que es farà. El que sí, i una mica aquest és el propòsit de Cobot, d'aquest podcast i de l'obra de teatre també, que és que socialment la gent del carrer siguem conscients de què són aquestes tecnologies, perquè una cosa és que aquesta tecnologia arribi a TMB i a TMB tindrà un equip tecnològic o estarà assessorat pels millors del món, diguéssim, per implementar certes tecnologies, com ha anat fent sempre, no és que sigui nou això tampoc, no? Vull dir, sempre. Però una altra cosa és, una petita empresa ens posa a l'abast de tothom una eina que utilitza intel·ligència artificial i no sabem què està passant amb dades, què està decidint sobre nosaltres i quines implicacions poden tenir a la nostra vida. Totalment. Que en el fons, com a ciutadans, una societat on està entrant aquestes tecnologies d'una manera molt massiva, hem d'aprendre molt què és això. Totalment, per fer un bon ús, sí. I això no està a les mans ni de TMB ni de mi, sinó està a les mans individualment de cadascú de prendre en consciència, no? Bueno, esperem que amb aquestes entrevistes anem posant el nostre granet, Segur que sí. Ja hem parlat una mica, no, de Catalunya, com està preparada per la irrupció d'aquestes tecnologies, si des d'un punt de vista econòmic, social, cultural, com ens veus, ja hem comentat una mica, oi? Sí, jo crec que sí. Això li deixo també més al món polític, si em permets. També. Sí, perquè ells també han de definir el marc. Aquí tothom hi ha de contribuir, no? La ciutadania, els tècnics que esteu en un lloc tan important com el teu, no? Els polítics, evidentment, i els polítics que comptin amb l'opinió de molta gent que porteu anys pensant-hi, no? Al seu dia jo recordo que amb internet
Clar, jo tinc una edat, jo vaig veure aparèixer internet, és molt fort, llavors estava a la universitat i la primera vegada que vaig veure una persona xatejar amb l'ordinador amb un altre que estava a l'altra punta d'Europa vaig viure això com una experiència que recordo, no? Total, sí. Recordo aquesta irrupció d'internet, es parlava que en un país petit com Catalunya podia ser una gran oportunitat a nivell cultural, no? Perquè malgrat ser petits permetia guanyar una visibilitat a nivell molt global. Podríem debatre si això realment s'ha pogut aprofitar o no, o també n'ha aparegut altres dificultats segurament. Creus que la intel·ligència artificial pot generar alguna cosa interessant de cara a Catalunya? A Catalunya sí, però si anem a cultura, jo tinc reticències. Per què? Per què? No veig que a dia d'avui, segurament ara em faci un contraexemple i m'ho rebats, a veure. Però no trobo que ara aporti res en concret a la cultura, la intel·ligència artificial. Crec que la cultura veu d'altres fonts creatives, humanes, i em consta veure com la intel·ligència artificial. M'agrada això que comentes, d'aquestes fonts humanes. De fet, potser la irrupció dels robots, els automatismes, de la intel·ligència artificial farà destacar molt més els aspectes humans, purament humans. No? Els posarà més en valor, segurament. Exacte. I això és interessant, no? Sí, si anem per aquí, mira, com a contraposició, sí que et diré que pugui aixecar més la vessant més clàssica, no? No és contraposició, perquè de fet tu ja ho has comentat, no? Que hi ha elements com molt humans i això és bonic de pensar això, no? Sí. A vegades tenim tendència, quan venen coses noves que són encara una mica desconegudes, pensem en negatiu, no? I apareixen coses boniques i noves i oportunitats, no? I crec que aquesta és una, sí. Si et sembla, anem a canviar de secció de l'entrevista i anem a les preguntes més importants de tota l'entrevista. Ara venen les preguntes més importants que et vull fer de tota l'entrevista. És curiosa, perquè hem parlat de coses molt interessants, però és que aquí n'hi ha tres que hi tinc especial interès. La primera, et voldria demanar si ens pots explicar un acudit sobre tecnologia, cultura, societat, a veure si ens pots compartir alguna cosa divertida. Molt bé. Aquí he de dir que sóc més robot que humana, que els acudits no són el meu. Però no diré un acudit, us diré una vinyeta que em va fer bastant gràcia. La intentaré descriure. Surten dos enginyers científics allà mirant un ordinador i el que fa aquest ordinador, el que intenta representar és una intel·ligència artificial que està pensant. De fet, es veu la pantalla, crec recordar, de l'ordinador amb un cervell a dins, com que està pensant. I un comenta a l'altre, li diu que poder està passant que aquesta intel·ligència s'està tornant massa intel·ligent, que poder superarà i això els fa bastant por. I la solució que li dona a l'altre em va fer gràcia perquè deia i si la connectem a la tele? Que utilitzi els continguts de la tele per desenvolupar la intel·ligència. En poc temps perdrà bastanta intel·ligència. Jo és que sóc molt crítica amb el tema de la televisió i les pantalles. L'altre dia sentia un científic precisament parlant de la televisió i la televisió basura i tal, comentava, la televisió basura existeix perquè hi ha gent que se la mira. Totalment. El dia que la gent no se la miri, desapareixerà. Hi ha una demanda, clar. Si no, no n'hi hauria oferta. Exacte. Llavors aquí hi ha Tornem un altre cop individualment a la societat, les persones del carrer, quina actitud tenim davant de segons què ens mirem i què no ens mirem. Totalment. I aquestes decisions són les que fan que apareguin les coses nosaltres. Molt bé, moltes gràcies per la vinyeta. Crec que dona per una altra entrevista sencera, segurament. La segona pregunta important. Quina és la darrera obra de teatre que has vist? Pues mira, no sé si val, és una òpera. L'òpera Manon de Massenet a Liceu. La veritat, he de dir que soc abonada de fa uns anys, però perquè la veritat era un món que m'agradava molt, m'interessava i vaig fer l'abonament amb el meu marit. I abonament popular, també cal dir, que també he de dir que la cultura pot ser popular, que també hem de trencar aquestes barreres i que hi ha moltes opcions d'anar. Inclús al Liceu, és veritat. I el propi Liceu, que històricament s'havia associat a un tema elitista, molt elitista, també vull trencar una llança en aquest sentit, que hi ha moltes maneres d'accedir al Liceu. I bé, una òpera, m'agrada, la veritat, molt xula. De fet, una òpera és l'art total, que se'n diu, no? O sigui, és teatre, és música, és escriptura, és... Molt bé. Proposta molt interessant, apuntada.
I la tercera pregunta, molt important, ja saps que aquesta entrevista és el podcast, no? Existeix arrel d'un guió de teatre que s'està preparant la seva estrena, que es diu Cubot, i et volia preguntar si vindràs a veure l'estrena de Cubot. I tant, sisplau. Que bé. Vull veure-lo, sí, tant. Moltes gràcies, moltes gràcies. I abans d'acomiadar-me de la persona entrevistada, vull compartir-vos un sentit agraïment cap a una empresa que ens dona suport des del primer dia, Ipsotec. Ipsotec és una empresa de consultoria informàtica de proximitat. Des de l'Empordà, ofereix una llarga experiència per comprendre els reptes d'empreses d'arreu del territori i desenvolupar-hi les solucions més innovadores. Moltes gràcies, Ipsotec! I també a tots vosaltres, que us espero al proper episodi. Podeu donar-vos d'alta a la nostra llista de distribució a la web cubot.cat o fer-vos seguidors del nostre canal a Spotify. Marga, moltíssimes gràcies per acceptar aquesta entrevista. Ha estat molt interessant poder visitar les oficines de TMB des de algunes coses des de fora i altres des de dins, comentar temes d'intel·ligència artificial. Has estat valenta, hem posat una mica d'alarmisme, espero que no arribarà molt enllà, però està bé també poder parlar-ne tranquil·lament i amenament. I trencar aquestes barreres i també posar-li una miqueta d'humor. Això, moltíssimes gràcies. Gràcies.